O has patit? Ostres, quina pregunta. No, no he patit gens. O sigui, quan nosaltres treballem, quan fas una entrevista o fas una feina, hi ha vegades que gaudeixes i a vegades que pateixes molt, no? És més difícil fer les memòries del doctor Viudramina i intentar a través d'ell fer el llibre que el personatge requereix, o la biografia del senyor Cendrós. És més difícil entendre el personatge i transmetre'l que no pas una novel·la que tu te la fas i te la menges, i que a més feia més temps que portava. Que l'estaves coent, no? Coent. I gràcies a la recomanació d'un amic m'adono que realment he d'escriure això i que he de començar per aquí. I em diu, però no veus que aquesta història és fantàstica? L'has de desenvolupar. Doncs sí, fantàstica. Moltes gràcies, Genís. A tu, merci. Bé, és molt emocionant veure tants amics i tanta família, però en realitat el que a mi em va emocionar va ser la sèrie de mails que ens vam intercanviar, perquè jo realment volia que la novel·la, i més una novel·la que havia sigut premiada, representés el salt d'un periodista d'investigació cap a la ficció, i que en el moment de donar el premi, un moment molt emocionant, la gent sabés que el donaven a un periodista de trinxera, algú que sempre havia estat a la rereguarda. I truco a la Mònica i li explico que m'agradaria que fos ella la que presentés la novel·la, i a través d'uns quants mails vam arribar a la conclusió que realment era ella la que ho havia de fer, sobretot per dos aspectes. El primer, perquè jo volia que fos un periodista el que m'ho presentés, algú que entengués la feina que m'havia portat aquest altre, i algú que es dediqués a transmetre aquests missatges, i després algú que sapigués realment què era ser a la rereguarda i treballar a les trinxeres. I tu, que has estat molts anys escrivint i investigant per altres, vas veure que era interessant realment intentar transmetre aquesta voluntat, aquest voler-vos explicar que el periodisme és un ofici molt més complicat i molt més desagraït del que sembla, i que a vegades, sense que sàpigues ben bé per què, estàs a dalt de tot, sortint a la tele cada dia, i que de sobte, per qüestions que són alienes a tu, et trobes que t'aparten o que et fan fora o que no estàs en aquella posició que havies tingut. I de la fortalesa del teu missatge és on realment es nota la teva prevalença i la teva supervivència en aquest ofici sanguinari que deia en Josep Pla. I és per això que a l'hora de demanar-li a ella que fos la persona que presentés aquesta novel·la, li vaig haver d'explicar tot això i el gran sentit que per mi tenia que fos ella la que ho fes. Al final va accedir, la qual cosa t'agraeixo, i sobretot insisteixo en aquesta voluntat de fer entendre als amics, a la família, a la gent, als lectors que no coneixerem mai, que aquests missatges són complicats de transmetre, però que si realment els fas des d'una fortalesa i una convicció personal molt fortes, prevaldran fins i tot més enllà de tu mateixa. És el missatge del teu tiet, el telèfon de l'esperança. És molt bonic veure aquests dies unes banderoles que hi ha per tot Barcelona on s'anuncia el telèfon de l'esperança. És un fet tremendo aquest, perquè jo no m'hagués imaginat mai, i el teu tiet encara menys, que algun dia per Barcelona es publicités el telèfon de l'esperança. És un fet molt bonic aquest. Si el missatge, i és el mateix que passa amb l'Albert Camus, té aquesta solidesa tan gairebé inquebrantable, realment crec que et transcendeix. I aquí no es tracta de parlar en el fons del bé i del mal i de divertir a la gent i de
Es tracta que cadascú entengui, i això amb el doctor Uriach ho hem fet, i amb en Cendrós també ho estem fent, es tracta justament no de saber si la maldat s'hereta, si els meus amics em guarden rancor per alguna cosa, el que sigui. No es tracta ben bé d'això, es tracta de conèixer el que jo mateix no conec, que és el nom del teu besavi. Qui eren aquesta gent que ens han precedit? No perquè jo cregui realment que la fam s'hereta, sinó perquè crec que la vida que portaven aquesta gent ens pot fer entendre la nostra i sobretot fer entendre els nostres besnets. Tinc la ferma convicció que si arribem a conèixer els nostres besavis podrem conèixer com seran els nostres besnets. No per saber com són en si, sinó perquè no cometin els seus mateixos errors. I com tu bé saps, les guerres civils, sobretot les guerres civils, duren 100 anys. Nosaltres som el 75è aniversari d'aquesta, tot just. I en el fons situar aquesta història tortosa en un lloc on la guerra civil va ser especialment cruenta, la batalla de l'Ebre, és a la vegada voler-la situar també en un altre lloc molt típicament franquista, com és Manresa, amb una sèrie de falangistes molt potents, igual que Tortosa, és voler transmetre el missatge precisament que la solidesa d'aquella convicció, diguem-ne, republicana, i això és una cosa que vam comentar als nostres mails, té molta més potència que tota aquella destrucció massiva que va suposar aquella guerra. Que no es tracta de transmetre un missatge republicà en si, vull dir d'Esquerra Republicana, perquè no és així. Es tracta de transmetre un missatge d'un republicanisme més afrancesat, de la llibertat, de la voluntat d'una germanor molt més ampliada del que és la família. I tu això també ho vas entendre molt bé. I una mica crec que el missatge real és aquest. Una última pregunta, Genís. Tu creus que el mal, la gent que fa mal, ho fa consciència? És a dir, hem estat parlant del bé i del mal i de tot el que arrossega i aquesta lluita. Tu creus que hi ha gent que quan fa mal senzillament no n'és conscient? Vull dir que el comportament del mirabaix, jo crec que el mirabaix, al llarg de la vida, pot ser senzillament la seva manera de viure. Hi ha gent que no se n'adona quan fa mal, si ningú els hi diu. Jo crec que el dolor que poden portar certes persones a dintre, o la misèria que hagin heretat, o la misèria en la que hagin viscut, perquè hi ha un determinisme ambiental també, és més potent que el fet de tenir-ne consciència o no. I a vegades, fent la biografia del Paco Candel, em vaig adonar d'això perquè el més interessant de la biografia del Candel no era el Candel, era la gent que entrevistaves. I la vergonya que tenien d'admetre que havien sigut molt pobres. Ells volien rebre't a casa seva i convidar-te a moltes coses i ensenyar-te molts whiskies per fer-te veure que ells vivien bé i per amagar una pobresa que els havia marcat la vida. I els hi feia molta vergonya admetre-ho. Tu després ho escrivies en un llibre i ells s'enfadaven amb tu. I deia, home, però els pobres van ser els meus pares, els meus avis, són els meus avis els que van arribar aquí. I ells mai t'ho explicaven, ets tu que ho havies de descobrir. I aleshores crec que totes les famílies, allò que dèiem abans, en totes les famílies hi ha un fet primigeni molt miserable i molt pobre que és el que ens empeny aquesta ànsia de millorar. Fent la biografia del Cendrós, el fet més interessant, el que més... Però quan la podrem llegir? Molt aviat. No, a veure, un moment, vull dir... Quan? No ho sé. Per Sant Jordi? Com, aquest Sant Jordi? Jo... Apretar que no quedi, no? Això ajuda, no? Apretar-lo ajuda, no? Correcte. Quan? L'escriuré aquest estiu i ha d'estar acabada per Nadal. Jo t'entenc molt bé, Jo vaig trigar 2 anys a fer les memòries del Fabià Estapé, vull dir que... No et volia treure el tema? No. Història interessant també aquesta. Sí? Perquè aquest llibre no el vas signar tu. No. O sigui, tu has fet de negre. Sí, moltes vegades, però només tampoc no passa res. Moltes vegades. Sí, però no per biografies.
Ah, carai. I què més has escrit tu? No, aquí qui fa les preguntes soc jo. Val. El senyor Cendrós, el més interessant de la seva biografia és que prové d'un pare que té una barberia a Valls i que no tenia realment res, però en absolut. I un dia un capellà de Valls li regala una fórmula magistral que cura les ferides de la cara, prevé de les cremades del sol i tot això. Aquest senyor, molt pobrament, arriba a Barcelona amb una mal de vanidad al darrere i crea un ésser monstruós, que és el senyor Cendrós. Monstruós en el sentit positiu de la paraula. No, ha dit, estàs No. embolicant. No. Crea un personatge amb unes ganes de millorar i una ànsia, una voluntat de que els seus no pateixin el que ell ha patit, tan grans que es crea un monstre. Es crea una persona per la qual l'única dèria a la seva vida era realment transmetre la cultura de la qual havia sortit aquest missatge. Sí? I aleshores això és el més interessant. Si desconeguéssim aquest inici, no estaríem entenent res.